conseller d'Interior... Sí, us ho prometo, president. Miris a vostès. Vostès el que s'haurien de prendre és algun calmant, perquè algunes expressions de vostès ratllen... El 2 de juliol del 2017, Carles Puigdemont i Casamajor... Sí, ho prometo, president. Prometeu complir fidelment, d'acord amb la llei, les obligacions del càrrec que assumiu al servei. I 17 de la llei 13. Senyores i senyors, Major, president de la